L'Ajuntament de Barcelona i moltíssims altres ajuntaments d'arreu del país presten un servei gratuït de repartiment de menjar cuinat a domicili per gent gran i gent amb problemes de mobilitat. Com alguns ja sabreu i com la resta imaginem, aquest és un servei vital per molts avis. Són els àpats a domicili, així es diu el servei. I també hi ha variants com els dinars en companyia, on es busca oferir companyia, que els avis es relacionin i, tal com diu la pàgina web de l'Ajuntament, combatre l'aïllament i la solitud. I de pas assegurar-se de que hi ha una nutrició adequada. Tinc entès que són serveis que s'ofereixen des dels anys 70, és a dir, des de fa més de 50 anys, mig segle. El valor moral d'una societat es mesura en com es fa càrrec dels seus membres més febles. Molta gent atribueix aquesta cita a Gandhi, però l'autora és l'escriptora nord-americana Pearl Buck, Premi Nobel de Literatura. Repartir menjar cada dia, migdia i vespre, als nostres avis que no poden cuinar o valdre's per si mateixos. La qualitat moral d'una societat es mesura en com atén els seus membres més dèbils. Aquesta mena de tracte humanista és una necessitat i ens defineix com a país, com a societat i com un poble que coneix la decència. Qui no sembla conèixer la decència ni en aquest àmbit ni en molts altres és el batlle de Barcelona, l'excel·lentíssim senyor Jaume Collboni, que ha decidit suprimir la gratuïtat d'aquest servei. Que Jaume Collboni té la mateixa empatia que un tap de suro és quelcom que ja sabíem. Que Jaume Collboni sent un menyspreu total cap a la ciutadania d'aquest país i per tot el que faci olor a català és públic i notori. Però atrevir-se a suprimir un dret adquirit pels nostres avis d'aquesta manera? Però no, això no és perquè sí. Això va en una determinada direcció. I ara d'aquí un moment en parlarem. Abans deixeu-me dir per què estic fent aquest vídeo. Hi ha un senyor, en Mario Martos, que és usuari d'aquest servei dels àpats a domicili degut a la seva mobilitat reduïda, que en saber que a partir del proper 1 de setembre, d'aquí a 12 dies, el servei serà de pagament, ha iniciat una campanya de signatures a la coneguda pàgina change.org. Us en poso l'enllaç a sota a la descripció del vídeo per si voleu llegir-lo i afegir-hi la vostra signatura. El senyor Martos en fa un bon resum a la pàgina, però si fem una mínima recerca podrem veure què costa exactament el total dels àpats a domicili. 5 milions d'euros gairebé exactes cada any contractant un proveïdor extern. Us deixo també la pàgina on s'especifica tot això en detall a sota a la descripció del vídeo, però bàsicament estaríem parlant d'un total de 592.000 àpats al llarg de l'any, dels quals 385.000 serien dinars i uns 207.000 són sopars. Entenc que hi ha més dinars que sopars perquè alguna gent deu estar acompanyada al vespre o pel que sigui en tenen prou amb que els facin el dinar. Sempre hi haurà qui disposi d'ajut al cap de setmana, però imagino que podríem dividir pel tall gros i fer-nos-en una idea de quanta gent estem parlant. Com que probablement tothom que rep sopar també rep dinar, agafarem la quantitat gran, la del dinar, i la dividirem per 365 dies que té l'any. Com que no tothom necessitarà que li arribi el menjar al cap de setmana, doncs no serà un compte del tot exacte i li podríem adjudicar, si voleu, un 10% d'inexactitud, per exemple. Però és un càlcul que em sembla raonable. 384.800 àpats entre 365 dies que té l'any surten unes 1.054 persones ateses cada dia, de mitjana, amb un marge de 50 o 100 persones amunt o avall. L'Ajuntament de Barcelona calcula que el cost de cada àpat és de 8,46 euros. Aquí hem d'incloure els ingredients, cuinar el menjar i repartir-lo casa per casa. Ara,
8,46 euros per cada menjada amb tot això inclòs, la veritat és que em sembla molt ajustat. I si penso que tot això és el que se li ha de pagar a una empresa contractada que ha d'oferir aquest servei cada dia, sigui festiu o no, i a sobre guanyar diners de benefici, guanyar-se la vida, a mi els números no em quadren gaire. Què estic dient? Doncs que estic bastant segur de que la qualitat del menjar deixa molt a desitjar. A 8,46 l'àpat? A aquest preu ningú no es guanya la vida si ha de cuinar i repartir menjar de qualitat. El mateix senyor Martos explica al seu escrit, en teniu l'enllaç a sota a la descripció, que la quantitat i la qualitat són clarament deficients, que s'ha queixat, però que es va haver d'esperar 2 anys a que li fessin cas. Fins i tot es va prendre la molèstia de trucar a les empreses adjudicatàries dels contractes per esbrinar què passava i si hi havia alguna solució. Doncs no, sembla que de moment no hi ha solució. Si ens posem freds i racionals, si separem els sentiments dels fets objectius, la veritat és que l'Ajuntament vol que els usuaris paguin només el 10% del cost i la institució assumirà el 90% de la despesa. Segons diuen, el màxim que es pagarà per persona seran 52,70 euros al mes. I qui no té 52,70 euros al mes per menjar? Bé, la pensió mínima de jubilació en aquest país és de 874 euros mensuals, però diria que ni jo ni cap de vosaltres podríem sobreviure amb 874 euros al mes vivint a la ciutat de Barcelona. Menys encara si tinguéssim problemes de mobilitat i probablement de solitud i aïllament, que és del que estem parlant aquí. 53 euros al mes suposa la diferència entre poder menjar i no poder menjar per molta gent. Lloguer, llum, aigua, gas, les despeses mínimes i una mínima roba per vestir-se, amb 874 euros al mes a Barcelona. Estic segura que no voleu que fem la prova. Tanmateix, molts avis no tenen més remei que viure així en aquestes condicions. Aquestes són les condicions econòmiques dels avis que, anava a dir, gaudeixen, com si fos opcional, però no ho és. Aquestes són les condicions econòmiques i vitals dels avis que necessiten aquest servei. Ara podríem parlar de les condicions econòmiques de l'Ajuntament de Barcelona, perquè alguna explicació ha d'haver per suprimir un dret adquirit durant mig segle. El pressupost de l'Ajuntament de Barcelona per aquest 2025 és de 3.575 milions d'euros. Els àpats a domicili costen 5 milions d'euros, que són exactament un 0,14%, una mica més d'una mil·lèsima part del pressupost de l'Ajuntament. La part que pagaran els avis és del 10%, és a dir, 500.000 euros. Fent pagar als avis una quantitat que ells necessiten per sobreviure, l'Ajuntament s'estalviaria, atenció, una 10.000èsima part del pressupost d'enguany. Una 10.000èsima part. Com és que un batlle suposadament d'esquerra, socialista, obrer i espanyol, molt espanyol, s'atreveix a suprimir un ajut vital per molta gent completament sola i desprotegida? Doncs perquè Jaume Collboni és un sociòpata de manual i en lloc de cor té aquí dins una cubitera plena de gel. La resposta a tot plegat la tenim als comptes de l'Ajuntament i en les fantasies pressupostàries que es munten els nostres estimats polítics. Resulta que el pressupost d'enguany de l'Ajuntament de Barcelona és el mateix del 2024, però prorrogat. El pressupost de l'any passat era de 3.753 milions d'euros, però 178 milions corresponen a projectes que ja es van executar durant l'any. Si ja els has executat, és a dir, acabat, aquesta despesa ja no la tornaràs a fer. I la partida, aquests diners, han de sortir del pressupost. Així és com arribem als 3.575 milions del pressupost d'enguany. L'equip de Jaume Collboni podia haver pensat: escolta, i si no som capaços de pactar els nous pressupostos i ens hem d'aguantar en prorrogar els de 2024? Podríem preparar un pla B, tenir alguna cosa prevista i així no patirem. Però no.
O sí, perquè aquest passat gener el tinent de batllia d'Economia, Jordi Valls, va assegurar que trobarem els 178 milions que faltaven per arribar a les despeses que volien fer. I, com podeu veure, aquests genis de la comptabilitat creativa han decidit afaitar $500.000 als avis de Barcelona que no es poden valdre per si sols enviant-los una notificació individual de forma discreta, entregada en mà perquè ningú més no se n'assabenti. No hi havia una altra punyetera partida que retallar, Collboni? No pots deixar viure la gent gran tranquil·la, alcalde? No tens cor ni compàs moral, batlle? Com és que tens diners per unes coses i no per unes altres, Jaume Collboni? Vols que fem la llista? Llibertat de premsa al Sàhara Occidental. Un import concedit de 115.000 euros. Amb quina legitimitat, quina capacitació, quina jurisdicció té l'Ajuntament de Barcelona per intervenir, posar o treure, alterar d'alguna manera la llibertat de premsa al Sàhara Occidental? Cap ni una. Què vol dir? Vol dir que no té cap lògica. Vol dir que aquests diners van a alguna cosa que no és la llibertat de premsa de ningú. Tot presumptament, esclar. 115.000 euros. Luchando contra las violencias machistas en Jordània. Així, en espanyol. El document de la memòria de subvencions a projectes de 2024 està teòricament en català, però molts projectes estan escrits en la llengua de l'imperio, perquè què pone en tu DNI? 215.000 euros. Luchando contra las violencias machistas en Jordània. Luchando. Jordània és un país perfectament estable, rodejat de països perfectament estables i riquíssims, amb una relació excel·lent amb Israel. Malgrat això, l'Ajuntament de Jaume Collboni, que no té cap jurisdicció ni capacitat legal sobre Jordània, prefereix desatendre els avis de la seva ciutat, la capital de Catalunya, i donar 215.000 euros per lluitar contra unes suposades violències masclistes d'un país estable amb un govern perfectament funcional. 215.000 euros llançats al no-res. Contribuir a la soberanía alimentaria a través de las mujeres de Inhambane. 490.000 euros, mig milió. Contribuir a la sobirania alimentària de Moçambic al costat de Sud-àfrica, mentre et passes la sobirania alimentària dels teus avis pel forro. Prens $500.000 a gent gran de la teva ciutat que no es pot valdre per si mateixa per enviar-la a l'altra punyetera punta del planeta. Podria continuar, però en lloc d'això us deixo el document de les subvencions aprovades per l'Ajuntament de Barcelona, aquí a sota, i podreu comprovar com 9 milions d'euros se'n van en projectes que no és que siguin absurds o tinguin noms estrafolaris, sinó que són clarament i presumptament, tenim tot el dret a sospitar-ho perquè aquí no hi ha cap lògica, projectes per canalitzar diners a amics. És a dir, paràsits que viuen de la mamella pública, altrament coneguda com els nostres impostos. Estem parlant de projectes a Sarajevo, ciutat perfectament europea. Estem parlant d'un munt de ciutats del riquíssim regne del Marroc, amb el seu rei dèspota, borratxo i cocainòman, que s'ha passat mitja vida fent orgies a la seva mansió de París. Estem parlant de projectes a La Habana, capital d'un país, Cuba, on hi ha una dictadura socialista i, per tant, amiga dels socialistes, que mantenim tu i jo amb els nostres impostos en projectes d'ajut. Colòmbia. Ara resulta que grans ciutats com Medellín o Cartagena d'Índies necessiten l'ajut dels nostres impostos. Algú preguntarà quin problema hi ha en donar uns quants diners a cooperació. No, cap problema. Un cop tens les situacions de pobresa controlades dins a casa. No? Després tenim aquesta esquizofrènia estranya que els han entrat a tots els polítics. Per què un ajuntament ha de participar en cooperació? Això hauria de ser cosa del govern i de la iniciativa privada. Si una part dels nostres impostos ja va a cooperació, per què hauria d'anar també una part autonòmica i una part municipal? Per què? La resposta és molt senzilla.
corrupció i clientelisme polític, finançament de partits, canalitzar diners a on fan falta. Violències masclistes a Jordània? No és prou violència deixar els nostres avis desatesos? Mentre alguns barris de Barcelona esdevenen una selva amb gent armada pel carrer o un femer ple de merda, fins i tot literalment merda i pixum, mentre passen totes les coses que tothom sap que passen i que els polítics neguen, dient que tot són sensacions, percepcions, l'Ajuntament de Barcelona participa de la despesa de 53 milions d'euros per la promoció del turisme. Com si Barcelona necessités encara més turisme, perquè es veu que no en tenim prou. Desatendre els nostres avis, desatendre els barcelonins, la gent que ha de viure i que paga una fortuna per aixecar i mantenir la que va ser la ciutat més bonica del món i convertir-la en un gran abocador. Aquest és el programa sinistre del sinistre batlle de Barcelona, Jaume Collboni, que juga un joc molt perillós, que ja hem comentat anteriorment en aquest canal. Polaritzar la població, portar-nos al límit, autòctons contra estrangers, especialment els immigrants, augmentar la delinqüència i portar-nos al pitjor del que arriba en patera, instal·lar-los en hotels pagant nosaltres, a cost del rei, mentre els avis reben cada dia ranxo, que ara pagaran però sense poder decidir ni escollir què volen o com ho volen. La meva recomanació als avis: rebel·leu-vos, declareu-vos insubmisos, signeu una carta anunciant públicament que preferiu mantenir la vostra dignitat que pagar per una cosa que és vostra. Aviam si Jaume Collboni i els il·lustríssims corruptes morals que el mantenen al seu lloc tenen pebrots a treure el servei i deixar de portar el menjar que s'ha servit els darrers 50 anys per consens, per decència, per humanitat, a la ciutat més bonica del món, Barcelona. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció i d'aquí un moment a la pantalla, trobaràs diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.